Hola, molt bona tarda a tothom. Jo em dic Jordi Font, sóc soci fundador, juntament amb l'altre Jordi, a l'empresa L'Ocio 2 Project. L'Ocio 2 Project és una consultora mediambiental especialitzada en eficiència energètica i petjada de carboni. Penso que és la d'una diapositiva. El canvi climàtic és una de les problemàtiques que haurem de fer front en el futur, ja que es preveu que l'increment de temperatura de la Terra doncs serà un problema. Aquí hi ha una fotografia que explica com el sud d'Espanya doncs, potser no es podrà produir vi a conseqüència de l'increment de temperatures. La petjada de carboni és una eina que ens permet analitzar els gasos d'efecte hivernacle, que són els responsables de l'increment global de temperatura, quantificar-los, identificar-ne les fonts amb l'afinitat de reduir-los. Pots passar, Jordi? Es va signar, una sèrie de països van signar fa uns anys el protocol de Kyoto, en el que explicaven o en el que tenien com a objectiu el 2050 que la temperatura mitjana global del planeta no pugés més de 2 graus i mig. Per aconseguir aquest objectiu hem de reduir les emissions de gasos d'efecte hivernacle de cada país en un 80%. Aquest és un objectiu molt ambiciós que es pot aconseguir, però no deixa de ser un objectiu molt ambiciós. La petjada de carboni la podem realitzar tant d'un producte, d'una organització, com d'un servei. El motiu de ser de la petjada de carboni és que ens permet identificar per un producte, en aquest cas hem posat l'exemple d'un fuet, quines són les emissions de gasos d'efecte hivernacle que han sigut necessàries, quins són els gasos d'efecte hivernacle que s'han hagut de produir perquè aquest fuet pugui arribar al consumidor. Si posem la lupa sobre quina és la importància de cada un d'aquests aspectes, si posem la lupa amb les emissions de CO2, segurament trobarem fórmules d'arribar a aquest producte final, de fer arribar aquest producte final al consumidor d'una forma més respectuosa i reduint el nostre impacte ambiental. Aquí tenim uns exemples de comunicació, això que sembla una utopia, fer arribar productes al consumidor d'una forma més respectuosa i que en pugui trobar amb els etiquetatges, doncs ja és una realitat en molts països. Tenim exemples de Tesco, tenim diversos exemples de països que ja podem trobar als supermercats productes amb el seu etiquetatge a nivell d'emissions de CO2. I ja per acabar, la petjada de carboni és una eina que porta benefici a les empreses, ja que calculant la petjada de carboni detectem aquelles ineficiències que ens permeten un estalvi energètic amb el corresponent estalvi econòmic, la reducció de l'impacte ambiental i, per tant, una millora de la imatge corporativa. Moltes gràcies.